Mira, nosaltres som la piscina. Les fulles seques són els problemes, les discussions, tot allò que ens ha deteriorat, tot allò que ens fa insuportables. No hem estat capaços de treure les primeres fulles que van caure i ara ha plogut, i aquesta brutícia que tenim damunt m'ofegui, ens ofegui. Però després arribarà la primavera. Sí, però abans ve l'hivern i l'aigua bruta estancada pot congelar-se. Si fossis rebel estaries netejant la piscina també. Li hauries dit al teu pare allò de la injustícia, s'hauria rigut de tu, tu li hauries recriminat que és un burgès de merda, s'hauria tornat a riure de tu i t'hauria posat les mans a l'escombra, hauria continuat rient-se de tu i t'hauria empantat fins aquí perquè fessis la feina. D'ara en endavant penso assentar el cap. Vols casar-te amb mi? Com l'aigua, corre d'aquí cap allà, passa per les tuberies suaument i al final entra a la piscina. O com nosaltres mateixos quan anem al parc aquàtic i ens llancem pel tobogan. Fluïm. Definitivament no has de fumar tant. No ho sé, a mi em sembla una imatge bonica. I et poses d'un lucid, que m'encantes. Quan se'm passi la borratxera ja tornaré a espaciar-me. Para't a pensar. Què significa ser feliç? I ara pensa en tu. I ara contesta. Ets feliç? Sí. Veus? Ho ets. Què més et fa falta per ser feliç? Ho tens tot. Ho tenim tot. O és que en realitat voldria ser més feliç? És un examen.